Hola, bona nit a tots i benvinguts a Ràdio Cambrils. Esteu escoltant El cant de les sirenes. Ja està aquí la més que esperada fase 2 del desconfinament. Arriba en el moment ideal perquè, ara que comença a fer caloreta, ja es podrà anar a la platja i tindrem més llibertat per escollir els horaris dels nostres passejos. Això pel que fa al Camp de Tarragona, perquè la situació a altres zones de Catalunya encara és diferent, oi Jordi? Tenim el que ens mereixem, no hi ha més. Estiguem a la fase que estiguem, però el programa segueix endavant i avui us apropem la més estricta actualitat. Us informarem de la situació dramàtica que estan vivint els indígenes amazònics del Brasil per culpa de la pandèmia. Us explicarem la extraordinària mesura que s'ha pres a Nova Zelanda per facilitar la desescalada i us aproparem una notícia que destapa algun dels draps bruts de la banca catalana. L'Aleix a les seves seccions parlarà del ja anunciat retorn de la Lliga de Futbol Espanyola. Ens dirà els principals rumors que hi ha al voltant dels fitxatges i ens aproparà al món dels e-sports. Ja sabeu, els esports electrònics que han aprofitat que les competicions esportives tradicionals estaven aturades per accelerar un creixement que ja és exponencial. Després de la més que llegendària secció del partit en temps afegit, el Jordi continuarà amb la saga que va anunciar la setmana passada. No oblideu quedar-vos fins al final perquè, si l'anterior programa sobre els 7 dels grans discs de la història us va semblar fantàstics, avui gaudireu tant o més escoltant-lo parlar de les 7 grans pel·lícules de tots els temps. Tot això a continuació al Cant de les Sirenes. Bueno, ja estem aquí una setmana més. Què? Has anat a la platja, Aleix? Tu, Jordi, em sap greu, però sembla ser que no. L'Aleix crec que també ho té complicat perquè Reus per ara encara no té platja ni té port. Algun dia, jo confio en que arribarà el dia en què Reus tingui platja, però encara l'Aleix tampoc. Andreu, ets l'únic privilegiat aquí. Sí, exacte. Tard o d'hora doncs acabarà caient la platja perquè la temperatura comença a ser la que és i ja no es pot aguantar a casa, ni amb ventiladors, ni tancant finestres, ni de cap manera, ni ben aigua. Doncs sí, la calor ja és bastant important aquí a Catalunya i també és bastant important la calor a l'altra punta del món, al Brasil. Però allí la situació comença a ser preocupant, molt al contrari de com s'està vivint aquí a Espanya. Brasil ja és el segon país del món amb més casos confirmats del Covid-19, amb 350.000 positius. I el sisè amb més morts, amb més de 22.000. Aquest avanç alarmant del virus pel país sud-americà ha estat provocat en gran part per l'actitud passiva del president d'ultradreta Jair Bolsonaro davant la pandèmia. Tota la població brasilera està patint les conseqüències, però els més afectats són els pobles indígenes de l'Amazones. Segons l'agència de notícies EFE, a l'estat de l'Amazones, el més occidental del país, la taxa d'incidència del Covid-19 quadruplica la mitjana nacional i només hi ha atenció mèdica necessària a la capital, a Manaus. La taxa de mortalitat entre els indígenes, 900.000 en tot el país, ascendeix fins a duplicar la de la resta del país. A més, segons un informe realitzat per una fundació vinculada al Ministeri de Salut de Brasil, més de 7,8 milions de brasilers viuen a més de 4 hores de distància d'una localitat amb l'estructura necessària per tractar casos de malalties greus. Des de les entitats indígenes es reclama atenció sanitària digna, que de moment no ha arribat. El president de la Federació Indígena del Poble Cocama denuncia que a Tabatinga, ciutat que toca amb la frontera colombiana, només hi ha un hospital militar que ni tan sols té l'estructura per atendre els indígenes. El líder Cocama també va lamentar la falta de recolzament per part de Bolsonaro, el qual va acusar de faltar el respecte a la seva comunitat i a la resta d'indígenes del país, cosa que ja es veia venir veient tota la campanya que va fer el president d'ultradreta contra els indígenes. L'alcalde de Manaus, capital de l'estat de l'Amazones, afirma que té por a un genocidi que acabi amb els indígenes de la regió i jo personalment també ho veig amb aquesta por, amb aquest temor, perquè signifiquen una gran riquesa cultural totes aquestes poblacions indígenes. El ministre de Salut en funcions, recordem que és el tercer en només 2 mesos, ja que els 2 anteriors van dimitir per desavinences amb el mateix president respecte a les condicions de la quarantena, va admetre que l'avanç de la pandèmia cap a l'interior és inevitable, però tampoc va esclarir quines mesures adoptaria per evitar la mort de milers de persones, que és el que ara sembla que acabarà significant. Quina sensació us provoca a vosaltres aquesta situació? Perquè a mi la veritat és que em deixa bastant trist.
Sí, sincerament no ens enganyem, Brasil és un dels llocs amb unes grans diferències de classes i no només en les mateixes ciutats on s'agrupa la gent, sinó en zones com al mig de l'Amazones que ja en tenen prou sent víctimes de la desforestació global la qual està sotmesa a l'Amazones, a sobre prendre-los doncs, el lloc on viuen també els fan arribar doncs, malalties que en teoria ells doncs, tampoc no haurien de tenir per cap motiu en concret. I l'efecte Bolsonaro doncs, totalment centralista i una mica doncs, tornant a aquest genocidi passiu, ja no a base d'inactivitat i de deixar que les coses vagin fent el seu curs, doncs pot acabar doncs, sent una gran pèrdua per tota la cultura indígena que hi ha a Brasil i per tota la cultura global en general, perquè són tradicions ancestrals de fa centenars d'anys i veure-les perdudes pel coronavirus doncs jo crec que és una cosa que ningú vol. A mi Bolsonaro sempre m'ha generat molta desafecció i ho deia el líder dels Kokama, no? que això pot ser el genocidi que jo crec que Bolsonaro en el fons desitja per aquestes comunitats, malgrat no ho pugui expressar explícitament, però crec que queda molt clar. I si aquesta gent no tenen ni testos, ni mesures de seguretat, ni res de tot això, i fins i tot he vist imatges de que ells mateixos han de cavar les seves pròpies fosses comuns sense cap tipus de protecció ni res, i al final tot plegat no només és una irresponsabilitat mèdica, sinó que crec que també és una responsabilitat cultural amb una part del país que és una font de cultura i de tradicions, com deia l'Eix, molt ancestrals, que crec que s'han de cuidar i mantenir vives, però això tristament no passa pels plans de Jair Bolsonaro. Sí, recordem que totes aquestes poblacions indígenes de l'Amazones són una molèstia per a les empreses que pretenen desforestar l'Amazones i fer un negoci d'aquesta deforestació i que, clar, no queda bé a ulls del món desfer-se d'aquestes poblacions de maneres més normals, diguem entre cometes, i això els està venint de perles perquè no els està fent ningú directament, sinó que és el virus que els està matant. Exacte, i el fet de que l'Amazones no deixa ser el pulmó del planeta i només s'ha de veure la quantitat de residus que generem al primer món, a Occident en general, i tot això doncs, ho filtra i ho neteja l'Amazones. Sincerament no sé què pensa en Bolsonaro i companyia, però el fet de comercialitzar l'Amazones ens està abocant a l'autodestrucció. Doncs aquesta és la situació que s'està vivint a Brasil i per sort no tot el món s'està vivint una situació semblant perquè a l'altra punta del món la situació és molt diferent. A Nova Zelanda, és un país de 5 milions d'habitants i tan sols té 1.500 infectats i 21 morts per coronavirus. El govern neozelandès ja treballa en mesures econòmiques que facilitin la desescalada i una d'elles és establir una jornada laboral de 4 dies. Sí, així com ho sentiu, rebaixar la jornada laboral de 5 dies, que és anem de firma. Lo normal, o de 5 o 6 fins a 4. És gairebé un somni, no? per molts treballadors de tot el món. L'objectiu d'aquesta decisió, com explica la primera ministra Jacinda Ardern, perdoneu per la pronunciació, és augmentar la productivitat mitjançant el treball flexible, ajudar les famílies a conciliar millor la seva vida i incentivar el turisme intern, ara que el turisme estranger estarà sota mínims. No hi ha cap dubte que a tots ens agradaria, no?, que ens ajudessin a conciliar millor la nostra feina o els nostres estudis amb mesures d'aquest estil. Doncs bé, Manel Fernández, que és un professor d'Economia de la Universitat Oberta de Catalunya, va explicar en les declaracions a RAC1 que aquesta mesura cada cop la prenen més empreses i que, a més de generar beneficis directes, doncs redueix els dies de baixa dels treballadors, augmenta el seu benestar i disminueix l'absentisme, que són grans problemes no només per als empresaris, sinó també per la classe treballadora, que molts cops ha de demanar la baixa doncs, per cansament, depressions, problemes generats per aquesta jornada laboral que a vegades es fa llarga. Aquesta proposta és l'última novetat d'un gran ventall de mesures que ha pres la primera ministra neozelandesa i la seva popularitat s'ha vist disparada gràcies a aquestes mesures. Gairebé 4 de 6 ciutadans del país li donen suport
i gran part de la comunitat internacional la feliciten per la seva excel·lent gestió de la pandèmia, que com podeu veure en els números està sent gairebé mínima l'afectació. Un gran contrast amb la situació del Brasil, no creieu? Jo encara no entenc com aquí al nostre país no ens hem ficat en sèrio a canviar les dinàmiques laborals a l'hora de promoure una manera diferent d'entendre el que és la productivitat i la feina dins de les nostres vides. No? Jo crec que Nova Zelanda està sent exemplar en fer-ho, més tenint en compte que estem en una situació de crisi mundial i s'atreveixen a fer-ho i aposten des del minut 1 de la pandèmia amb treballar en aquestes coses, i això queda demostrat tant amb les xifres d'afectació de la pandèmia com en la satisfacció dels ciutadans de Nova Zelanda, no? I també m'agradaria ficar amb relleu que ho van aconseguir pal·liar els efectes del virus amb un confinament voluntari de només 14 dies, però la tasca immensa de conscienciació ciutadana que va fer el govern està a anys llum de la que s'ha fet aquí, no? I ja us dic que sobretot prenem mesures realistes, tangibles, que no volen enganyar la gent, volen ser clars amb el que està passant i intentar afrontar-ho doncs, amb sinceritat, que crec que és un dels problemes que hem tingut aquí, no? Que hem volgut aspirar a canviar les coses en 4 dies sense saber realment el que estava passant. Sens dubte, i a més, però hi ha un gran factor afegit, és que Nova Zelanda, com podria ser Islàndia, podrien ser els països nòrdics, Noruega, Finlàndia, Suècia, doncs són països, a part que molt cultes i molt educats i amb una gestió pública molt bona, tot això es deu a la seva població mitjanament controlada, i el fet de poder tenir doncs, una poca població i poder implementar doncs, les mesures des del govern gairebé de manera directa a la població, que és una de les claus doncs, que tots aquests països que sempre ens emmirallem i diem que bé fan les gestions, doncs, normalment venen donades doncs, pel simple fet que som menys habitants i permeten doncs, una implementació més ràpida. Jo trobo que aquestes mesures que s'estan aplicant a Nova Zelanda poden significar una oportunitat per demostrar al món que millorar la condició dels treballadors també millora el funcionament de les empreses. És a dir, si pots augmentar els teus beneficis millorant les condicions en les que treballen els teus treballadors, per què no ho fas? Si així tothom guanya i tothom es sent millor, tothom es beneficia d'aquests canvis, no? Jo crec que en això és un dels punts positius d'aquesta situació extraordinària que estem vivint, i si algunes coses es poden aprofitar d'aquesta situació per aplicar-les després, quan en sortim, jo crec que es podrà mirar amb bons ulls aquesta pandèmia que hem patit, no? No sé si voleu afegir alguna cosa més abans de canviar a la següent notícia. Bé, jo remarcar que precisament són mesures que estan sobre la taula i que es van parlant, però és que ho han fet en plena pandèmia. O sigui, això em sembla el més exemplar de que potser si es plantegés una cosa així al nostre país, segurament l'excusa seria no, és que ara hem de centrar-nos amb el que està passant, no ens fiquem amb aquestes coses, i més sapiguem tot el jaleo que hi ha hagut últimament amb el tema de la reforma laboral, que sí. Sembla que ens hem tornat bojos de cop. Doncs passem a la següent notícia, perquè és una notícia que no ha tingut molta visibilitat als mitjans, que és una que diu molt dels nostres sistemes de comunicació, i bé, no és una altra notícia que la financiació que ha fet CaixaBank a una de les empreses que fabrica armament bèl·lic que exporta a altres països que participen en guerres com la guerra de Síria o conflictes així que hi ha una gran afectació dels drets humans. CaixaBank és una de les empreses més potents del nostre país, sobretot dins del sector de la banca, i els números que ens ofereix el diari Crític és que han concedit crèdits per valor de més de 118 milions d'euros entre el 2014 i el 2019 a Maxam, una multinacional espanyola que fabrica material bèl·lic.
Aquesta notícia, que ara us explicarem resumidament perquè és bastant extensa, ha estat publicada per al diari Crític, com ja he dit, i es basa en les dades aconseguides pel Centre Dallas d'Estudis per la Pau. Els periodistes de Crític es van posar en contacte amb CaixaBank per contrastar aquestes dades i l'entitat bancària no va voler confirmar la quantitat aportada a Maxam. No obstant, els crèdits van ser justificats, ja que, segons paraules del portaveu de CaixaBank, no van dedicats a l'activitat militar, sinó per material civil com la fabricació de dinamita, per exemple. A més, CaixaBank va aclarir que tenen una estricta política que impedeix finançar la producció de material controvertit i que, si es detecta que no és així, l'operació es denega. No obstant, els crèdits de CaixaBank estan allí i han ajudat, evidentment, al creixement de Maxam, que han passat de facturar 889 milions d'euros al 2011 a facturar 1.129 milions al 2019, segons números del país. I una altra dada que, sumada a aquesta última, és que Expal és una de les principals filials de Maxam i aquesta sí que està dedicada exclusivament a fabricar i vendre armes de guerra a països com Turquia, Israel o Aràbia Saudita, que estan implicats en conflictes amb els drets humans. I bé, potser Maxam no està directament implicada en aquests conflictes, però les seves filials, que al final són part de la mateixa empresa, per dir-ho així de forma senzilla, sí que estan implicades i CaixaBank les financia. L'investigador del Centre Dallas, Jordi Calvo, ha assenyalat que amb aquest tipus d'inversions CaixaBank s'allunya de la seva essència d'obra social i caixa lligada al territori i s'apropa a la idea d'un banc que prioritza els diners abans que els valors ètics i la vida. Jo no ho hagués dit millor, sincerament. Vosaltres què en penseu d'aquest tema? Jo, abans que deies que això no s'ho dit als mitjans, jo crec que al final els mitjans també es mouen per pasta i molts mitjans sense la caixa segurament demà no podrien treure una nova edició del diari als quioscos. I sobre aquestes declaracions, doncs jo crec que el senyor Calvo té tota la raó, perquè és que la caixa és un banc, la caixa no és una ONG i és ben sabut que els bancs per augmentar els ingressos doncs faran el que convingui. Jo penso que aquests finançaments és una d'aquestes coses que haurien d'estar legislades i regulades i no s'hauria de permetre doncs, que els bancs financin empreses armamentístiques, però sabent que pel Consell Assessor de Maxam hi han passat tant membres del PP com del PSOE i gent vinculada a la reialesa espanyola, doncs jo crec que ja s'entén tot. I em perdonareu, potser és una opinió massa subjectiva i totalment això personal, però segueixo sense entendre com a ple 2020, a segle XXI, encara doncs, es concep les forces militars com una eina necessària per a la societat. És com dir-nos a nosaltres mateixos que no som capaços d'autogestionar-nos, d'autoregular-nos i em sembla encara més trist doncs, veure com tota aquesta gent doncs, s'aprofita per fer negoci de les armes, dels exèrcits i a partir d'interessos. Si ja és prou trist haver d'usar la violència per imposar-te, fer negoci de la mateixa és ja, jo crec que és una de les grans derrotes de la societat. Sí, i pensar totalment. Que ho fan amb els nostres diners, ho fan amb els nostres diners, perquè al final som nosaltres que fiquem els diners al banc. S'hauria de fer una aposta per la banca ètica segurament, però no s'ha donat mai tot el bombo que necessita la banca ètica per implementar-se aquí i jo ho veig molt complicat de que pugui esdevenir una normalitat la banca ètica en un futur a curt termini al nostre país i de mentre nosaltres seguirem portant els diners als mateixos bancs que fan la guerra a uns països més enllà. Sí, jo estic totalment d'acord amb l'Aleix, és a dir, si fos per mi les armes no existirien perquè al final no hi hauria guerra sense armes, pràcticament no es podria dir així. Si tu fabriques armes, hi haurà guerra. Si tu financies una empresa que fabrica armes, seguirà havent-hi guerres. Per tant, estàs contribuint a que segueixin havent-hi milions i milions de morts per tot el món i catàstrofes humanes. I no sé, la veritat és que em decepciona molt des del punt de vista humà que un banc pugui fer tal cosa. Clar que ficant en el seu punt de vista, doncs, clar, has de fer negoci i si has de donar préstecs a empreses armamentístiques, doncs ho fas, però a mi em sembla lamentable des del punt de vista humà, sincerament. Doncs si no teniu res més a afegir, això ha estat tota la secció d'actualitat. Donem pas a la secció dels esports de l'Aleix.
Bueno, nois i noies, bones a tots i totes a l'actualitat del món esportiu. Doncs que seguim buscant la tornada a la normalitat, una mica amb l'escenari i les diferències doncs, que comporta fer-ho tot doncs, sense públic. Avui, però, parlarem de la Lliga Espanyola i dels fitxatges més candents, que aquí espero que es molleu una miqueta, i després una mica doncs, una mica d'un món que per alguns és una mica desconegut, els esports. Anem al primer tema que ens atribueix avui, per tant, parlarem del retorn de la Lliga. Vam parlar, doncs, del programa de les lligues professionals, doncs, tornen a buscar el seu espai i aquest cop, doncs, Pedro Sánchez ha obert la porta d'on emergeix una llum doncs, que dona vida a Te vagi companyia, que permetrà doncs, que a partir del 8 de juny es reinici la Lliga a Espanya doncs, com a part de la desescalada. No? I com no podia ser d'una altra manera, doncs, les diferents veus dins de la Real Federació Espanyola doncs, apunten que el partit inaugural serà amb Sevilla-Betis, en principi, l'11 de juliol, però tot i així encara fa falta doncs, l'aprovació tant del Ministeri de Sanitat com dels mateixos clubs i responsables. Bueno, doncs, tot i així ja doncs, tots els aficionats de tots els colors possibles doncs, hauran de reconcebre la seva manera d'animar els seus equips i de veure els mateixos partits, ja que com hem estat veient en la Bundesliga, doncs, la forma física i la qualitat dels futbolistes doncs, marcarà la diferència entre quins equips poden guanyar i quins poden perdre. Per tant, jo vaticino que hi haurà grans damnificats si no estan en la forma que haurien d'estar. Aquí us llenço la pregunta, doncs, si creieu que seran els principals perdedors dels equips que no han acabat de fer massa bona feina durant aquests temps d'entrenament. Jo crec que els equips petits que no disposin d'una infraestructura tant tècnica com humana per a poder garantir un bon rendiment doncs seran els principals afectats, no? I al final en aquesta crisi global ja s'ha vist que els més pobres són els més damnificats i jo crec que el futbol doncs, no se n'escaparà tampoc. Sí, el futbol i a tots els esports, vull dir, com més petit és un club, menys recursos té el club en si i els seus jugadors i no és el mateix seguir preparant-te a casa de Leo Messi que a casa de el defensa suplent del Leganés, no? I bé, és el que hi ha i la situació és aquesta, però hauran de fer el que sigui. Hi ha equips que lluiten per la permanència i que no tenen les condicions òptimes, però ho hauran de fer igualment. Sens dubte és per una carnisseria per les posicions de descens, ara qui puja i qui baixa, però el que està clar és que els esportistes actualment doncs, no estan en la forma física idònia i hem de contemplar doncs, un escenari esportiu totalment diferent al que hem vist fins ara. I parlarem doncs, actualment que el Barça i Madrid estan lluitant doncs, per la Lliga amb una diferència de 2 punts a favor de l'equip blaugrana i si us atreviu a fer algun vaticini o tirar-vos algun triple respecte a aquest final de temporada. Jo, tenint en compte que queden encara 10 jornades, que són bastantes, sembla un número curt però no ho és tant, i havent mirat els rivals que tenen tots dos equips, doncs crec que tenen un calendari bastant igualat, tots dos tenen ossos durs, com doncs, el Barça crec que li queda a l'Atlètic de Madrid, l'Atlètic del Bilbao i el Sevilla, i el Madrid també ha de jugar amb el Sevilla i amb el València, i crec que tots dos poden punxar en algun moment d'aquests 10 partits, però tot i així, com que el Barça està 2 punts per endavant i tots dos són grans equips, jo donaria avantatge al Barça, sincerament. Jo no sé qui guanyarà, però ficats a somiar i a pensar en realitats que se'n van de la normalitat, a mi m'imaginaria que Barça, Madrid i Sevilla, que són els 3 primers classificats, perdessin tots els partits que els hi queden i que guanyés la Lliga de la Real Societat, que fa molts anys que no la guanya i segur que estarien una mica més contents. Jo la veritat és que també ho prefereixo, La veritat és que la campanya que ha fet la Real Societat amb Odegaard, Isaac i companyia, la veritat és que és una campanya molt meritòria i sens dubte lluitaran per aquestes posicions de Champions. Parlant de tot i així de lligues, ara hem vist com s'han reprès, però el que no canvia mai doncs, són els famosos rumors de fitxatges. Com oblidar-los, doncs, els eterns estius amb noms i renoms i ara apareixo en una portada d'un diari i ara ja no hi vaig, ara sí, ara no, ara faig declaracions, ara se l'ha vist de vacances a Ibiza prenent-se una caipirinha, ara s'ha fet una foto amb la samarreta del Rayo Vallecano, en fi, tots sabem el que comporta l'estiu
i s'ha especulat molt, doncs, ja no només en els fitxatges mateixos, sinó les quantitats econòmiques a moure. Perquè, siguem clars, doncs, considereu que s'hauria doncs, d'acordar algun tipus de mercat de fitxatges basat més aviat en l'intercanvi de jugadors que no el moviment de milions i milions d'euros? Jo puc semblar molt radical o molt rotund, però jo prohibiria qualsevol traspàs aquest estiu i exigiria fins i tot que un percentatge dels diners que els clubs haurien d'invertir en fitxatges que s'inverteixin en investigació per la Covid-19. Jo crec que el futbol mou molts diners, moltíssims, a nivell mundial, i això s'ha de poder servir per a revertir en la situació extrema en la qual estem. Potser és un pensament molt radical, molt extrem, però és la meva manera de veure-ho. No, de fet, no havia pensat en aquesta solució i sembla una molt bona solució. Jo el que havia pensat és que bàsicament no es permetés fitxar jugadors amb diners, que només es pogués fer amb intercanvis, perquè imagina't que tu ets un equip petit, que ja tens prou amb que t'han enxafat l'economia amb tot aquest tema de la pandèmia, i ara ve un equip gran, et paga 5 milions, que per ell és no res, i et roba el teu davanter estrella, què fas? Tu no pots... et costarà un munt trobar jugadors per suplir-lo. Doncs jo crec que el més segur és que aquest estiu, de manera excepcional, es facin fitxatges només per intercanvi, o si no, que es faci el que ha dit el Jordi, tot prohibit i els diners a ajudar les víctimes. Exacte. Jo també penso bastant com vosaltres, que en aquest moment s'haurien de més aviat canviar cromos, que al final no és el que deixen de ser tots els jugadors cromos en els quals cobren quantitats extraordinàries per xutar una pilota. I parlant de jugadors que xuten la pilota, doncs m'agradaria parlar-vos una mica de Coutinho, perquè personalment considero que aquest jugador no ha encaixat en cap equip per on ha passat, i el Barça està en aquest moment de no sap si intentar-lo vendre o reconvertir-lo com a un migcampista, veient els nombrosos candidats que té a la davantera, ja sigui Messi, Suárez, Griezmann, Ansu Fati i Dembélé. Per tant, Coutinho sí al Barça o Coutinho no? Bueno, això de que no ha encaixat a cap equip, el Liverpool d'on el van fitxar ho feia bastant bé, vull dir, era el cuarto mosquetero d'aquest trident que els ha portat a guanyar la Champions, no? Vull dir, imagina't com hagués sigut el Liverpool si Coutinho s'hi hagués quedat, no? Potser hagués sigut moltíssim millor. Però tot i així, està clar que el Barça no ha rendit ni molt menys com ho va fer el Liverpool, i jo per mi el vendria. Si ve algú amb una oferta mínimament bona, que per mi doncs, serien 40 milions, que ja em sembla bastant per lo que ha fet tant el Barça com el Bayern, doncs bon vent i barca nova, com dient per aquí, no? Jo crec que si Coutinho es queda al Barça s'haurà de retallar la fitxa, perquè és un tio que té la fitxa molt alta. Sí, també. I ara per ara jo no li veig lloc al Barça, ni en el projecte actual ni en el futur, però tal com està tot i sense voler-me contradir amb el que he dit fa 5 minuts, jo crec que el Barça se n'hauria de fer càrrec, l'hauria de tindre, ni que sigui com a escombriaire del Camp Nou, perquè algun profit o altre li trobarem segur en aquest home. Ara parlarem un moment de l'etern rival, doncs el cas del mateix Madrid, que com tots sabeu els Galàctics i Florentino i la seva squad doncs tenen molts noms, barallen sempre molts números i molts jugadors, com és el cas de l'etern nen prodigi que vol el Madrid, com és en el cas de Pogba. Amb pura potència i les males campanyes amb el Manchester United, la veritat és que en fan suposa per ell un caramel en el Madrid doncs, a intentar acabar de tornar a enlairar la seva carrera. El mateix Haaland, que és una jove promesa que sempre ha mostrat doncs, la seva intenció d'anar al Santiago Bernabéu a jugar unes temporades o recuperar el mateix Arlaf, que està fent una campanya molt bona al Borussia Dortmund. Quins jugadors consideraríeu que són prioritats per fitxar al Madrid? Què necessita el Madrid? Jo segueixo amb les meves i si fos Florentino Pérez doncs jo no fitxaria ningú, però com que aquest senyor no és tan ètic com jo ni té els mateixos valors que jo tinc segurament, doncs tant de bo agafi i solti la pasta per la megaestrella més cara que trobi al mercat i també s'arruïni una mica i que també li cometa una mica de posar a terra. Jo crec que al Madrid, ara parlant seriosament, crec que al Madrid li falta aquesta gran estrella que atregui tot, com era Cristiano Ronaldo, que des que va marxar Cristiano Ronaldo me falla a mi trobar una figura tan representativa
pel Madrid, no? El nom que tots tenim al cap segurament és el d'Mbappé, tot i que crec que és un traspàs que no és gaire possible ara mateix, perquè el PSG no soltarà tan fàcilment a una de les seves estrelles, però segueixo pensant que al Madrid li falta trobar aquesta peça sobre la qual giri tot l'equip. Sí, estic d'acord en que el Madrid necessita urgentment una estrella, però d'aquests 3 noms que has dit, el primer Pogba és bàsicament una petició de Zidane, que està obsessionat amb aquest jugador. Pel que fa a Haaland, jo crec que faria bé ell en quedar-se al Borussia Dortmund, però no sé si la tentació d'anar al Madrid serà massa gran. I ja només queda Ralf, vull dir, és un lateral dret que cada cop demostra més al Borussia, i tot i que al Madrid té a Carvajal, que també és un molt bon lateral, de fet va ser el que va expulsar entre cometes a Ralf de l'equip, jo crec que recuperar-lo seria una molt bona opció per al Madrid, i no sé si està cedit o està venut, la veritat és que no tinc la informació, però si el pogués recuperar gratis, si el pot recuperar gratis seria una molt bona gestió per part de Florentino, crec jo. Sens dubte, considero que el Madrid doncs, pot tenir molts problemes administratius i de funcionament, però la seva projecció de plantilla i concepció de la mateixa doncs, a mitjà i llarg termini està en llum del que poden oferir qualsevol equip a Espanya i comparable ja doncs, a potser la del Manchester City o la de la Juventus mateixa. I tot i així, no sé que vulgueu afegir algun comentari més, doncs passarem ja als eSports, perquè molts us preguntareu a casa vostra què són els eSports, què passa, què diu aquest flipat. Bueno, doncs podríem dir que, primer de tot, vosaltres jugueu a videojocs? Jo gens, mai ho he fet, i ho vaig provar en aquest confinament amb 2 o 3 que tenia per casa i amb consoles de l'any de la Maria Castanya, i no me n'havien sortit. Jo els videojocs és una relació que jo ja he donat per perduda. Jo sí. Jo jugo una mica i els esports els segueixo una mica, sobretot durant la quarantena els he seguit. Exacte, perquè estem parlant de que hi ha molta gent que juga a videojocs i tots hem tingut aquell videojoc en el que creiem que som els millors i que juguem i que ho fem molt bé, però sempre ens hem preguntat, i si hi ha algú millor que jo? Doncs la resposta és sempre hi ha algú millor que tu. I aquesta persona doncs, normalment està jugant als esports, que al final no deixa de ser doncs, una escena competitiva de X videojoc. Podríem dir, però, que és un lloc que està en expansió constant, ja que el fet de la quarantena ha fet cessar totes les activitats doncs, esportives a l'aire lliure tant com en interior, però els esports doncs, han anat a la seva marxa, cosa que ha fet doncs, ha significat com un reclam i molta gent doncs, s'ha començat a aficionar doncs, en aquests esdeveniments que al principi doncs, començaven a ser celebrades en un lloc específic amb gent. A dures penes doncs, tenien 100 persones, fins i tot a omplir estadis sencers, òbviament abans de la quarantena, no ho fan actualment, i s'ha vist doncs, arreu del món per milions de persones, ja que de fet el rècord doncs, està a la final de 2019, la final del Mundial del League of Legends, amb 44 milions de persones. Bueno, doncs, aquests jugadors amb patrocinis i equips doncs, formats entrenen moltes hores fins a perfeccionar doncs, la seva tècnica i mecànica. Vosaltres considereu que tota aquesta gent que es dediquen professionalment als videojocs podrien ser esportistes? El COI, el Comitè Olímpic Internacional, ha dit que sí, diu que fins i tot d'aquí un any se poden plantejar d'arribar als Jocs Olímpics, els esports, però jo penso que a nivell estructural sí que poden seguir dinàmiques, com ara comentaves Aleix, que són d'equips esportius, però el que ve ser a la pràctica física jo ho sento, però no la veig enlloc. Tot i així, em sembla espectacular el que mouen els esports, tot i que és un mundillo en el qual, com a antijugador de videojocs que soc, doncs no me n'entenc gaire, però sí que tot el que mouen doncs, em sembla molt bèstia, malgrat sigui jo incapaç de veure-li aquest component més esportiu que potser se li intenta donar. Però tu, per exemple, Jordi, tu consideres que els escacs són un esport? Perquè... No, tampoc, Clar, és que és un cas molt semblant, perquè sí. És un debat que ha despertat moltes opinions al llarg de la història, entre cometes, perquè, clar, és un joc, perquè els esports no deixen de ser jocs. Els escacs i els esports són jocs
que requereixen un esforç mental però no físic, llavors, clar, el concebeixes com a esport, no el deixes entrar als Jocs Olímpics, no el deixes entrar. És un debat molt complicat. Jo, personalment, considero que sí que són esports, perquè, al igual que els escacs, doncs, requereixen d'una estratègia mental, un esforç intel·lectual, i encara que no suïs, com molta gent, me fa molta gràcia perquè molta gent fa servir l'argument de la suor, no? No, és que un jugador d'escacs no sua i un altre sortint, no, és que Kasparov jo el vaig veure suar, que flipes, una partida... No, per mi aquest argument no serveix, sinó que la competició intel·lectual jo també la considero esport, i en aquest sentit els esports doncs, entren dins d'aquest pack. Exacte, i de fet aquí és un bon territori doncs, on fixar-se i iniciar-se als esports, ja que hem tingut grans esportistes, com podria ser doncs, el famós Gravesen, doncs, un dels millors jugadors de FIFA del món, que ha anat a mundials i competicions internacionals. Us recomano doncs, seguir-lo si algun cop el veieu en línia. El famós Xpeke, doncs, un jugador del League of Legends, un vencedor de l'únic mundial que va guanyar Fnatic, un equip europeu, primer i únic mundial, tots els altres els han guanyat xinesos, coreans i japonesos, ens porten anys avantatge en tot aquest aspecte, o el mateix Shanks, que és un especialista en el gènere de 1 contra 1, el fighting meta, i la veritat és que és un món molt curiós. Conec 3 o 4 persones que estan també bastant posades en aquest món i esperen tots els jocs de lluita i d'1 contra 1 perquè per aprendre's tots els trucs, totes les jugades, i és una mica també saber què funciona i què no funciona en cada videojoc. Has de tenir un coneixement intern del mateix videojoc abans de poder intentar guanyar competitivament. Doncs, ja sigui jugant pel teu propi per tu mateix o en un equip que t'accepti, perquè aquí ve la meva gran pregunta. Si us atreviu a dir quin futur li augureu als eSports? Jo, bé, bueno, abans de dir la meva opinió, per cert, recordar que a Cambrils tenim un jugador d'esports molt conegut a nivell europeu i mundial, que és l'Andoni Payo, que no sé si el coneixeu vosaltres dos, però és un jugador de FIFA molt conegut, i és d'aquí de Cambrils. O sigui que... L'Andoni? Sí. Ah, sí que el conec, l'Andoni. O sigui, no el conec, però... L'Andoni és d'aquí de Cambrils, sí. I clar, és un orgull per mi com a cambrilenc dir que tenim un jugador d'esports de nivell internacional, perquè ha anat a campionats internacionals aquí al nostre poble. El futur que jo li auguro als esports, doncs jo crec que és un futur molt brillant, la veritat, perquè si ja estava creixent exponencialment abans de la quarantena, això ha estat l'impuls que li feia falta i ara només pot anar cap amunt. És a dir, jo quan li parlo al meu pare d'esports diu, què és aquesta història, que això no pot ser, que el vegi tanta gent com el futbol, doncs potser no el veu tanta gent com el futbol, però d'aquí uns anys jo no ho descartaria, sincerament. Jo crec que és una cosa que està en un augment constant i no sé si el futur és incert i en aquest aspecte també. Potser d'aquí 10 anys els veiem en uns Jocs Olímpics, qui sap. Sens dubte, i parlant dels Jocs Olímpics que es donen lloc normalment a l'estiu, aquí és on m'agradaria enllaçar-ho doncs, amb el magnífic partit en temps afegit, que aquest cop doncs, us porto a França, us porto a l'estiu de 1998, no sé si us sona, doncs va haver-hi un magnífic mundial on es van donar cita grans seleccions i jugadors de tot el món, culminant doncs, amb la mítica final França 3, Brasil 0. La pregunta és, recordeu mínimament o sabeu per on poden anar els tirs d'aquests jugadors? Recordar no, perquè no havíem nascut cap dels tres, però per una mica de coneixements futbolístics esperem que apareguin en aquesta secció. Exacte, i començarem doncs amb l'11 francès dels locals, format per la porteria Barthez. A la defensa doncs teníem 4 defenses. Qui era el lateral esquerre? Lateral esquerre, francès. Lateral esquerre de la França guanyadora de 1998. Era algú molt conegut, perquè si no és sí, conegut... Sí, molt conegut. Val. Ha sigut entrenador després en algun equip? O... Sí, ha sigut entrenador i han passat blaugrana.
Jo És no ho és tinc que clar, tinc un nom, però és que no sé ni si és entrenador, o sigui, no sé ni si és lateral. Lauren Blanc podria ser? No. L'heu mencionat algun cop, aquest jugador. Aquest jugador l'hem mencionat. En passat blaugrana. Buf, doncs jo no ho tinc clar, Ah, Ens el... no, anava a dir-ho, però no el diré perquè no és francès. Doncs aquest lateral era Lilian Thuram, el mític. Oh. Sí, Sí. és un mític. dels ídols del Jordi. Exacte. I els centrals hi havia a Lebeuf i qui era el segon central que comandava la defensa de França? També negre, Central francès, negre... exjugador del Milan, d'aquell mític Milan de Gullit i companyia. Buah, estem verdíssims, Estem verdíssims, Avui l'Aleix Avui no. l'altre dia i avui ens ha ficat... Ens estàs humiliant, Aleix. Va, Doncs digue-ho ja, no ens facis el patir. central era Desailly, no sé si us sona, Desailly. Marcel Ni idea, Desailly. ni idea. És el primer cop No. que sento aquest nom en la meva vida. Sí, Era brutalíssim. Bueno, doncs, hi ha un mig del camp format per Didier Deschamps, que era el capità, Karen Bell, Sí. Emmanuel Petit, Yuri Djorkaeff i qui era el migcampista ofensiu d'aquesta mítica França. Aquest sí, Zidane. aquest sí. Zidane. Sí, Zinedine Home, Zidane. aquest era el fàcil, Exacte. Menys mal que ens has ficat un fàcil. Aquest sí que era mitjanament fàcil. I passarem ja doncs a Brasil amb Claudio Taffarel a la porteria. Qui era el lateral dret d'aquella Brasil? Roberto Carlos, potser? No, era el lateral esquerre. Roberto Carlos era esquerrà, no? El lateral esquerrà. Un cop més es demostra Però els sí, meus sí que el conec, grans sí que el conec. coneixements. Sí que el coneixes. Maicon? No, No, tampoc? va jugar al Milan, també un dels millors laterals drets de la història. Al nivell de Dani Alves. A nivell de Dani Alves. Bueno, al meu Doncs parer, no sé. només hi ha algú que es Digues, pugui apropar a Dani Alves, que és Cafú. Cafú, sí, home, clar. Un dels grans de la història de Sí. Brasil, La defensa formada per Aldair, Junior Baiano i Roberto Carlos, que heu mencionat. Al mig del camp format per César Sampaio, Dunga. Qui era un dels migcampistes que bastant ofensiu que jugava en Brasil? Migcampista ofensiu. Ronaldinho no devia estar... No, en aquell però moment. té passat encara blaugrana. no. Té Té passat blaugrana. blaugrana. Ostres, doncs me surten noms Deco, davanters. podria ser Deco? No. Avui us veig espessos, Ni idea. Era Rivaldo. Rivaldo, Oh. l'anava a dir, però clar, al mig del camp no em Sí. quadrava, saps? Sí. Leonardo també al mig del camp i a la davantera, doncs, Bebeto i qui era el davanter estrella? Ronaldo, no? Ronaldo, exacte. Ronaldo Gordo. Bueno, avui bo, us he el fet... bo. Sí, el bo. Avui us he fet patir bastant, haurem d'acabar Sí. d'ajustar això i ja, doncs, dono pas a la secció del joc. Tornem a arrencar la nostra secció cultural i com ja us vam avançar la setmana passada, avui toca parlar de cinema, més concretament d'aquelles pel·lícules que en el seu moment van transformar el setè art. Des de l'any 1895, amb la sortida dels obrers de la fàbrica, dels germans Lumière, han estat infinites les cintes que ens han fet vibrar i que han convertit el cinema en quelcom més que pur oci. Avui en repassarem 7 imprescindibles, ordenades cronològicament perquè, com sempre diem, el concepte de millor o pitjor doncs, no existeix. Com ja vam passar amb els discos la setmana passada, ens deixem grans obres al tinter com podrien ser Casablanca, Els set samurais, 2001 Una odissea a l'espai, El silenci dels anyells o Seven. Demanem disculpes i ja us anticipem que tant l'Aleix com l'Andreu faran la seva participació més endavant, que espero que tingueu ja les vostres pel·lícules pensades. Sí, ja ho tenim. Bé, doncs comencem i és impossible començar a parlar de cinema sense parlar del cuirassat Potemkin de Sergei Eisenstein de l'any 1925. Una pel·lícula escollida molts cops com la millor de tots els temps. No sabem si pot optar en aquell lloc tan privilegiat, però sí que tenim motius per destacar la seva transcendència al món del cinema. Amb la voluntat de partir del fallit cop revolucionari de 1905 a Rússia, Eisenstein va assentar
una de les tècniques de muntatge més trencadores del cinema, tot i que va acabar de muntar-la minuts abans de la projecció i va empalmar el darrer rotllo de cinta amb la seva pròpia saliva. L'expressivitat dels primers plans, els jocs visuals i l'ús d'actors no professionals conformen un mapa cinematogràfic tan excels que fa que t'oblidis que el que estàs veient és un film propagandístic com tant se'n feien a la Unió Soviètica als anys 20. Seríeu capaços de treure una pel·lícula en plena Segona Guerra Mundial que critiqui el poder mediàtic sabent que el teu país entrarà eminentment a la guerra? Orson Welles, el senyor que uns anys endarrere jugava en Marcianitos a la ràdio, va fer-ho l'any 1941, amb Ciutadà Kane, una obra narrativament perfecta, però alhora transgressora, ja que utilitzava flashbacks com quelcom usual quan no ho era. La pel·lícula va ser amenaçada de ser destruïda dies abans de la seva estrena, i és que crear un personatge ambiciós i alhora corrupte pot fer que molts oligarques es sentin identificats. Grans angulars, plans seqüència llarguíssims pel seu moment i fins i tot incloure l'espectador dins del film fan que aquesta cinta hagi transcendit fins als nostres dies, malgrat patir alts i baixos per part de la crítica. I és que és el que té fer una pel·lícula als anys 40 i que 80 anys després segueixi sent igual d'actual. Ara toca parlar de l'amic Hitchcock, si se li pot dir així, ja que no sé si voldríeu ser amics del senyor que va crear Psicosis. Jo no m'aproparia a les seves dutxes. És impossible que no se't fiquin els pèls de punta amb aquesta pel·lícula de l'any 60 i molt menys amb el seu protagonista, Norman Bates, que és un dels psicòpates més famosos de la història del cinema, jo crec que juntament amb Hannibal Lecter i el Joker, que no em vull imaginar com seria un crossover amb aquests tres personatges. Jo crec que no només seria terrible pel cinema, sinó per la pròpia humanitat. Amb Psicosis, Hitchcock volia fer una pel·lícula de sèrie B, després de grans treballs que havia fet fins llavors, i va acabar sortint una història que t'atrapa i que et porta per tots els camins del suspens fins al terror de la mítica escena de la dutxa. L'ús de la banda sonora, la transició final o el fet que sigui la primera pel·lícula de la història on apareix una tassa de vàter fan que Psicosis esdevingui imprescindible per a qualsevol amant de la gran pantalla. Seguim ara amb una obra mestra, la pel·lícula que combrega el cinema comercial i el d'autor. Gairebé 3 hores de com es fa bon cinema de la mà de Francis Ford Coppola. Estem a 1972 i evidentment ens estem referint al Padrino. Des del guió milimètricament calculat fins a la fotografia sublim que ens mostra, passant per les interpretacions de Marlon Brando i Al Pacino, fan que aquesta epopeia familiar hagi calat tan profundament en la història del cinema. El Padrino et fa sentir moltes coses, però el que realment vull destacar és com pots arribar a sentir simpatia, terror, tranquil·litat i odi a parts iguals per a aquests gàngsters. Amb cada escena els sentiments canvien, però en cap moment et sentiràs que estàs perdent el temps. Primer van ser les tragèdies gregues, després va arribar Hamlet i la contemporaneïtat ens va regalar El Padrino, obra mestra en majúscules. S'ha de dir, Jordi, si em permets tallar-te, que el Padrino té una segona part espectacular que l'he vist fa poc i diuen, hi ha gent que diu que és fins i tot millor que la primera part. Jo no ho penso, però que encara així és una grandíssima pel·lícula. Exacte, és una d'aquestes sagues ben fetes, o sigui que jo crec que les tres pel·lícules mantenen un nivell bastant similar. Ara deixem de banda les màfies i agafem la nau espacial, sortim del planeta Terra i ens n'anem fins a la galàxia exterior per topar-nos amb Luke Skywalker, la princesa Leia o Darth Vader. Estem parlant de la primera pel·lícula de la saga de Star Wars, estrenada a casa nostra com La Guerra de les Galàxies i que es va convertir després en el capítol quart de la història, Una nova esperança. Jo mai acabaré de comprendre l'ordre de les pel·lícules de Star Wars, quina va primer, quina és fet per a gent molt intel·ligent i... No, ho he intentat i he abandonat la meva missió. George Lucas ens va ensenyar el 1977 com fer un bon blockbuster, una història d'aventures galàctiques per a tots els públics, però que tenia un final, era una pel·lícula que començava i acabava, el cineasta no volia allargar-la més i ara ja portem 9 pel·lícules, spin-offs, sèries derivades i moltíssimes coses més. Tot i així, la que ho va canviar tot va ser aquesta primera, implementant els efectes especials com un element transgressor més de la història, i és que mai oblidarem aquells fium de les espases làsers i sobretot doncs, per treballar el cinema com un entreteniment, perquè molts cops s'ha tatxat que aquestes pel·lícules que són simplement per entretenir no són bon cinema. Jo crec que sí, que si fas un bon producte i dones al públic allò que vols, estàs fent bon cinema. Exacte, i si em permets un moment comentar simplement això, esmentar un altre cop doncs, el que va suposar quan a efectes especials el fet la creació d'una pel·lícula com Star Wars, que va ser increïble.
Per la següent pel·lícula no caldrà que us enganyem ni intentem ser objectius. Sabeu el molt que ens estimem a Tarantino i l'havíem d'incloure en aquesta llista. En aquest cas, la pel·lícula que us recomanem és Pulp Fiction, amb un guió perfecte, una estructura narrativa perfecta, una estètica perfecta, una banda sonora perfecta, uns personatges perfectes i evidentment doncs, ja no direm res més que no haguem dit aquesta pel·lícula i atureu, si no l'heu vist, atureu el programa, fiqueu-vos-la, gaudiu-la i llavors tornem a escoltar-nos, ja que és el peatge que heu de pagar ser fans de Tarantino per poder seguir escoltant el cant de les sirenes. I acabem aquest repàs amb, a veure si ho pronuncio bé, Ki Saeng-chung, també coneguda com Paràsitos, per tots aquells que no entengueu el coreà. No cal que us expliquem l'èxit que va tenir, perquè segurament no sigui comparable amb l'impacte que vam tenir l'Aleix i jo quan vam sortir del cine de veure-la, que vam acabar bojos, i és que Paràsitos... L'Andreu no va venir, nosaltres va anar-hi més tard, però també va sortir boig, estic segur, i és que aquesta pel·lícula és el que vol, que acabis boig, perquè quan surts del cine deixes d'entendre com som les persones i què és el que ens mou, no? Comença i no saps ben bé si estàs veient una comèdia, una tragèdia, avança i hi ha moments que sents veritablement terror per acabar convertint-se en un macrothriller. Jo crec que serà una d'aquestes històries que recordarem com les més enlluernadores de principis del segle XXI i per això l'hem volgut incloure en aquesta llista. I abans d'acomiadar-nos, Aleix i Andreu, ara us dono el vostre petit espai per a omplir aquests buits que potser m'he deixat i les pel·lícules que potser falten en aquesta llista i cregueu oportú incloure. En primer lloc comentar-te que la llista està molt ben estructurada i molt ben feta, sincerament, perquè he estat pensant en diverses pel·lícules que podria comentar, però totes abarquen, són una mica, tenen certs paral·lelismes amb els que dius, però jo em quedaria sobretot amb Alien, que va ser una dels precursors en mesclar la ciència-ficció amb el terror més pur i que té unes imatges icòniques, que també han traspassat la gran pantalla, i també El Senyor dels Anells en l'apartat d'una adaptació, probablement una de les millors adaptacions que s'ha fet mai en llibre, en aquest cas dels de Tolkien. Sí, pel que fa al tema de la ciència-ficció que ha sortit a les recomanacions del Jordi amb Star Wars i a les de l'Aleix amb Alien, jo també recomanaria una ciència-ficció entre cometes, perquè va sobre l'espai però no ciència-ficció del tot, que és Interestelar, que és una de les grans pel·lícules també de principis de segle per mi, però sobretot us vull parlar del Club de la Lucha, una de les millors de finals del segle XX. Boníssima. Que per al meu gust, el seu gran punt fort és la interpretació de Brad Pitt. El personatge que interpreta Brad Pitt és una de les millors interpretacions que he vist mai en una pel·lícula. A mi m'encanta tant el personatge com el desenvolupament que fa el mateix actor, com canvia al llarg de la pel·lícula i a més, no és només això, perquè el Club de la Lucha també té un argument que t'atrapa i que amb un final espectacular, que moltes vegades és algo que necessita el públic per dir que és una bona pel·lícula, no? Un final que et deixi com en xoc, com Paràsitos, no? Bé, i a més, doncs, un inici filosòfic amb una dura crítica al consumisme i al sistema capitalista, que això sempre està bé a qualsevol... Ens agrada. Sí, ens agrada el salseo. No enganyarem a ningú. I com a conclusió, doncs, és una pel·lícula que et fa pensar al final, no? sobre el que fas i el que deixes de fer i sobre les conseqüències que tenen les teves accions, no? Jo crec que si 5 de 7 pel·lícules, que és el nombre que estic escollint per aquesta saga, que acabarem la setmana que ve parlant de 7 llibres, si haguessin sigut 8, la que hagués fet 8 segurament hagués sigut el Club de la Lucha. Bé, estaríem moltes hores més parlant de cinema, de cultura, perquè ens encanta, però hem de deixar aquí la secció cultural, perquè com sempre el temps és el que és i se'ns acaba, però la setmana que ve doncs, ja us aviso que tancarem aquesta trilogia parlant de llibres imprescindibles. No us ho perdeu. Doncs sí, ens agradaria allargar infinitament les 3 seccions de cada un, perquè ens encanta fer ràdio, però no pot ser. Així que ens hem d'acomiadar. Moltes gràcies per haver-nos escoltat un dia més. Abans de marxar, com sempre, volem agrair a Ràdio Cambrils perquè ens dona l'espai i l'oportunitat de fer ràdio i també moltes gràcies a vosaltres, Aleix i Jordi. Res, un plaer. Recordeu que a partir de demà podeu recuperar el programa en format podcast a la web de Ràdio Cambrils, a YouTube, Spotify i iVoox.
I també, per no perdre-us cap novetat, i estar atents a totes les coses que anem traient quan us demanem l'opinió per qualsevol cosa, doncs ens podeu seguir a Twitter amb @elcantsirenes i a Instagram com @elcantdelessirenes. Això ha estat tot, ens veiem la propera setmana aquí, a Ràdio Cambrils, perquè un cop has escoltat el cant de les sirenes no pots deixar de fer-ho.